Hola. Perquè una formació política com Força Catalunya pugui presentar-se a les eleccions catalanes del febrer que ve, són imprescindibles una sèrie d'avals electorals que només els ciutadans ens poden donar. Necessitem diversos milers d'avals perquè la nostra candidatura pugui ser una realitat. Sense aquests avals no hi haurà candidatura possible. La bona notícia és que això depèn dels independentistes i les independentistes que porten mesos insistint en la idea de que és imprescindible per aquest país que una nova força política independentista, seriosa, coherent, sensata i amb valentia, entri al Parlament a representar la seva veu. La veu de l'independentisme combatiu, coherent, la veu del 1er d'octubre, la veu de l'autodeterminació i la veu de la independència sense excuses. Per això us demanem que feu un petit esforç, que ens doneu el vostre petit gra de sorra, que per nosaltres serà immens, i pugueu signar un aval en nom de Força Catalunya que no us compromet a votar-nos, però que sí que ens habilitarà per presentar candidatura al Parlament de Catalunya i per higiene democràtica poder tenir una nova opció política a les urnes i una nova opció electoral el dia de les votacions. Això millorarà la vida política del país, farà trontollar aquesta partitocràcia tòxica que vivim al nostre país avui en dia i donarà una nova visió política de l'independentisme tant a dins com a fora de casa nostra. Feu-nos confiança, si us plau, demanem el vostre esforç, us demanem, si us plau, que avaleu la candidatura de Força Catalunya. Ho podeu fer a la nostra web, forcacatalunya.cat, amb un formulari molt senzill, gratuït, que no us compromet a res, però que ens donarà la capacitat per presentar candidatura a les eleccions del proper febrer. Moltes gràcies.